i no catalans seguint-nos des de diferents llocs. Llavors, la primera connexió és amb Sergi Marzábal, que és el creador de la pàgina web de Catalans al Món. No sé si us sona, és una comunitat molt gran, ell ha viatjat molt i per tant ens pot fer tota aquesta part d'experiència de coses a considerar abans de marxar, no? De preparació del viatge. Vale. A veure si ens ha dit que estava per aquí. Hola Sergi, ens sents? Hola, què tal? Val. Bueno, tu només em veus a mi, però tenim força gent aquí escoltant-te, vale? I ja t'hem presentat, que ets el creador de Catalans al Món, i et deixem la paraula perquè ens expliquis una mica això, les teves experiències i aspectes pràctics d'estar a l'estranger. Gràcies. En 5 minuts. Aproximadament, et pots extendre. Creiem que la teva és bastant llarga, Bueno, la trajectòria. només et veig a tu, però no sé quanta gent hi ha. Vaig estar amb vosaltres fa 2 o 3 anys, crec, fent aquí també una exposició parlant d'això. I jo, bueno, soc el creador de la xarxa de Catalans al Món, que són 350 webs que viu de més de 100 països. I, bueno, m'han contactat per compartir una mica la vostra experiència de viure fora, perquè tinc entès que, imagino que sou joves, que esteu mirant la possibilitat d'anar a viure a l'estranger. Bueno, jo el que diria d'entrada és endavant. Viure a l'estranger és una experiència molt intensa, però molt enriquidora. Pot ser complicat, pot tenir molts problemes, depèn molt del país on vagis a viure, clar, és molt diferent anar a Europa que anar a Mèxic, que és on estic jo ara, per exemple, o anar-te a la Xina o qualsevol, o a Àfrica. Són llocs completament diferents, no? Imagino que la majoria de la gent el que fa és preguntar-se per anar a viure a Europa, que és el lloc que us cau més a prop, no? Aleshores, però si te'n vas, aleshores sí que estic parlant amb una paret. No, tranquil·la, o m'enfoques a la gent, perquè parlar amb una paret és una mica estrany. No, a veure, en resum, ja us dic, és una cosa que crec que si teniu l'oportunitat de fer-ho, aprofiteu-la. La gent normalment em pregunta per condicions de feina, salaris, és difícil. Cada país és cada país. Si parlem d'Europa, per exemple, amb l'anglès es pot anar a tota Europa, però és molt diferent anar a Europa de visita o de turista que anar-hi a treballar. Per exemple, a Alemanya pots anar perfectament i viure i entendre't amb alemany. Perdó, amb anglès, però... Espera, tinc una altra trucada aquí ara. És molt complicat, per exemple, a Alemanya, si no saps alemany és molt complicat treballar a Alemanya. Això qualsevol persona que estigui allà us ho dirà. I qui diu Alemanya, diu Finlàndia, diu Holanda, diu... Holanda, per exemple, parla un anglès perfecte, us pots entendre, per poc que parlis anglès et poden entendre, la gent és bastant amable, a Irlanda també, però si vols... Bueno, Irlanda ja parlen anglès, però Holanda, per exemple, si vols treballar has de saber holandès, si no, no podràs treballar i això us dirà qualsevol persona, no? I això limita bastant els llocs on pots anar, si només parles anglès, limita bastant els llocs on pots anar a Europa, no? Per altra banda, el món és molt gran, hi ha molts llocs, no? Per exemple, aquí a Mèxic, el llenguatge no és cap impediment, no? Però aquí els impediments són les vises, els visats, els papers, jo porto aquí un temps i encara no tinc els papers oficials perquè és complicat, no? Perquè la burocràcia aquí és molt lenta, perquè per 50.000 raons, no? Aleshores, lògicament la gent que és europea té més facilitat a anar per Europa perquè els visats són molt més fàcils, no hi ha cap tràmit, només hi has d'anar i d'això, no? Però només penseu això, bàsicament si voleu anar a Europa el problema bàsic és si aneu a un país que no és de parla anglesa podreu entendre-us però no podreu treballar si no parleu l'idioma d'allà. O sigui, agafar les maletes i anar-te'n a Alemanya o a Finlàndia o a Holanda o Dinamarca pots fer-ho i estar-te un temps, però per treballar necessitaran l'idioma local. Això ens ho ha dit qualsevol persona. En principi és aquesta l'experiència. I també sí, que és difícil, que no és fàcil viure a l'estranger i que et deprimeixes i que trobes a faltar el colacao i les voldams i aquest tipus de coses, i els fuets, i hi ha xanxullos de gent que porta fuets i hi ha llocs que es pot i llocs que no es pot. Aquí a Mèxic, quan arribes amb la maleta plena de coses a l'aeroport, arribes a un panell
apretes un botó i si et surt vermell te revisen la maleta i si portes fuet se'l queden. És fuet i el vi i tot, i la meitat de les coses que envies per correu aquí no arriben. Parlar d'exportar al món és molt complicat, cada país té un univers completament diferent. Ara, l'experiència pels joves no té preu. Us ho asseguro que és una experiència intensa, de vida, vital, de conèixer gent, de canviar esquemes de vida, de deprimir-se, d'aprendre a sobreposar-se, de per què collons plou tant a Irlanda, o aquest tipus de coses, no? I la veritat és que estem molt bé a Catalunya, però us asseguro que és una experiència que per poc que pugueu s'ha de fer i més ara que tenim l'excusa que el nostre país està bastant malament, no? I aprendre coses, i conèixer gent nova, i deprimir-se, i tornar a començar, i emborratxar-se amb un idioma diferent. És així, són coses que es fan i que un després aprèn i que quan arriba a Barcelona és un bagatge, no? És un bagatge important que vulguis o no, per més dur que et sembli quan estàs a fora, després és una cosa que t'ensenya molt i t'ensenya moltíssim. És molt recomanable. Ara, això sí, informeu-vos del lloc on aneu, com aneu, coses legals. Jo tinc una xarxa a qualsevol lloc del món, pràcticament. Si voleu fer-me un mail a info@catalansalmón.com, per poc que pugui us contestaré amb el que calgui. Bàsicament aquesta és la idea. Moltes gràcies, Sergi. Molt resumit i molt bé. Volíem passar el micro per si alguna pregunta té alguna pregunta concreta de Mèxic o d'algun dels... Bueno, en el cas del Sergi li podem preguntar pràcticament de tot arreu. Si és el cas, i ho anirem fent una mica amb tota la gent i les connexions que tingueu perquè pugueu aprofitar. No sé si algú vol fer alguna pregunta en el cas de Mèxic. No tenim preguntes. Val. Això és com gratar-se, la que comença un a preguntar, després la gent ja passa. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per la connexió i si algú s'anima a fer preguntes més tard sobre això, doncs ja li fem arribar aquest correu que has dit i que es pugui dirigir. info@catalansalmón.com. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres per l'oportunitat. Adéu.